L'autobús que transportava els nou membres del jurat popular i els dos reserves del judici per l'assassinat de Manprit Caura el 24 de gener del 2012 va arribar ahir a 4:45 de la tarda al carrer Velázquez d'Olot. Les petites dimensions del pis on va tenir lloc el crim van obligar el fiscal Víctor Pillado i els advocats de la defensa, Carles Monguilot i Rafael Berga, a explicar als membres del jurat el que anaven a veure abans d'entrar a l'immoble. Poc més tard, els membres del jurat entraven al pis per fer-ne la inspecció. Per tal que aquests membres del Tribunal Jurat doncs, es poguessin fer una idea del lloc on van ocórrer els fets, el lloc on es va trobar doncs, la Manprit, la noia assassinada. I d'aquesta manera, doncs, com que l'assassinat va tenir lloc a dintre un pis, doncs, per molt que hi hagi un reportatge fotogràfic, doncs, és interessant que puguin veure exactament doncs, on són les habitacions, perquè amb les fotografies a vegades no és possible fer-te una idea clara dels fets. No? Els membres del jurat popular han participat en la reconstrucció dels fets sense els acusats. Acudir a la inspecció ocular era una opció que els dos processats han desestimat. Ells ja porten 3 anys i 3 mesos en presó i no semblava pas el més convenient que el primer dia de sortir de la presó doncs, se'ls fes reviure uns fets que ells neguen per activa i per passiva, que ho han negat des del primer dia. En poc menys d'una hora, els membres del jurat popular sortien del pis on va perpetrar-se el crim i tornaven a l'autocar que els havia portat fins a Olot amb la intenció de descansar i escoltar l'endemà la declaració dels dos acusats, una declaració que no ha variat des de la seva detenció el 10 de febrer del 2012. En principi, amb un procediment d'aquestes característiques, doncs, la possibilitat de que els acusats declarin els primers o els últims doncs, és una cosa optativa i el còmode seria dir, bueno, doncs, mirem com es desenvolupa la prova i en funció d'això doncs, es declara. Però és que en aquest cas els acusats no han variat la seva declaració des del primer dia, des de la tarda que van anar a declarar davant dels Mossos d'Esquadra i que es van passar doncs, 8 hores declarant de manera voluntària, sense demanar cap advocat ni res per l'estil, no han variat la declaració. Els dos acusats, el marit i el cunyat de la víctima, s'enfronten a 25 anys de presó per assassinat. Fiscal i acusació particular sostenen que van causar dolors extraordinaris a la víctima, que va patir una agonia desmesurada. Les defenses demanen l'absolució perquè sostenen que no van ser ells. Els lletrats basen la defensa en el fet que cap dels indicis aportats fins ara no ha resultat prou concloent. Els Mossos d'Esquadra, des del primer dia, diuen que hi ha una línia d'investigació única que es dirigeix contra el marit i el cunyat de la víctima i a partir d'aquí doncs, tots els indicis es van, partint d'aquesta premissa, diríem, es va construint doncs, tot un calaix per intentar doncs, acusar-los, no? Quan teòricament hauria de ser al revés, no? Partim d'un dret de presumpció d'innocència i a partir dels indicis que puguis anar trobant, doncs, llavors arribar a una conclusió o una altra, no? O no al revés. Aquí ens dona la sensació de que s'ha fet això primer, és a dir, partir d'un acusat i després construir un cas, i tots els indicis que ens han presentat fins ara, la veritat és que són indicis que tenen una doble lectura. Certament poden servir per acusar-los i poden servir igualment per exonerar-los. I aquesta és la línia de defensa que plantejarem. El judici continua aquesta tarda amb les declaracions dels primers testimonis. En total, 59 persones declararan al judici entre testimonis, persones que coneixien l'entorn dels acusats i de la víctima, pèrits i agents de policia. El judici pot allargar-se fins dijous de la setmana vinent, quan entregaran l'objecte del veredicte al jurat popular, que retirarà a deliberar.